En a Val d'Aran, actualment se realitza un servici de remassada de l'orderes porta a porta entre la fracció de cartó entre els establiments comercials. Per tant, després d'una anàlisi d'aquest servei, hem vist que aquells establiments que tenen un rendiment l'han servit força bé, però que en molts viatges hi ha problemes entre connectar a l'empresa de recollida de l'orderes els establiments que tenen cartó. Perquè hi ha molts establiments que són adherits a aquest servici i a viatges que remassen el cartó has de picar, a viatges l'empresa no sap on ha d'anar i on sí. Veurem que aquí ens mancava un instrument que ens racionalitzés tot aquest servei. Cercant una solució, contactarem amb l'empresa de Maladeta Studios, li explicarem la problemàtica i decidirem començar a treballar conjuntament amb ell i també amb l'empresa de remassada, Romero Polo, per atrapar la solució més adient. Bé, des de Maladeta ens plantegem aquest repte juntament amb ell, amb els tècnics del Consell i amb Romero Polo, dissenyarem i ensenyau l'estructura que hauria d'haver la solució que s'hauria de crear. Proposarem de crear una aplicació pròpia que permetia als establiments des del seu propi registre, compartint les donades amb els tècnics del Consell General d'Aran, en aquest cas, i un cop l'haguens de l'aplicació te permetia generar alarma que se comunicava directament amb una pàgina web que han accés des del Consell era Romero Polo. A Romero Polo la part bona que hi ha que disposa en temps real de totes les alarmes de recollida que se sol·liciten en un MIT, que això li permet optimitzar la ruta que ha de seguir la recollida, dir per on ha de passar, per on no ha de passar, evitar més quilòmetres de... Sí, aquests establiments és bona perquè no han de picar l'empresa, si simplement amb l'aplicació mòbil li dan el botó de generar alarma, ja han prèviament geolocalitzat el punt de remassada i la feina se les reduís força. Ara estem acabant la fase de proves, hem fet les proves amb 5 establiments, més a partir d'ara va este d'hivern a tots els que vulguis col·laborar amb el sistema de recollida i poder generar les alarmes des de l'aplicatiu. Els establiments que vulguin començar a servir aquest servici, l'únic que han de descarregar-se l'aplicació de Just Recicli, seguir el passi indicat i començar a generar les alarmes. Per ajudar en aquest procés, el Consell facilitarà un vídeo on s'explica pas per pas com ha descarregar-se i començar a treballar amb aquesta aplicació. Aquesta aplicació no és que ha el valor ajut de que cert que racionalitzar la remassada als establiments comercials de la fracció de cartó, sinó que forma part d'una estratègia per millorar el reciclatge en territori i també ara la particularitat que hi ha aplicació feta en casa per una empresa tecnològica com a Maladeta Studio. Des de Maladeta és veritat que és molt relacionada amb el sector del comerç també. Des la vivim en les nostres famílies i coneixem de primera mà la problemàtica que hi ha avui. També els propis comerços que estan en les proves ens han ajudat a modelar i ensenyar l'aplicació. Per això crec que hem cercat la solució més simple per a l'usuari que soluciona millor la problemàtica que se volia solucionar. Sí, jo penso que ha estat un treball força constructiu perquè ens ha permès juntar a l'administració del Consell General d'Aran, a una empresa tecnològica de territori i també a l'empresa de recollida, en aquest cas Romero Polo.